Bon dia. Aquest és el segon vídeo de les subordinades. Com l'altra vegada, l'altre vídeo, teniu aquí els passos a seguir. Hi havia un error, si recordeu, en l'anterior, que aquí posava subordinat i hauria de posar principal. D'acord? Bé, us explico una miqueta això, si els missions me deixen. Bé, tenim aquesta oració. Vull que em miris. Tenim un nexe i a la seva dreta, com sempre, la subordinada. Bé, anem a fer els passos. El primer ja el tenim. El nexe és el tipus llarg? No, és el que típic, per tant passem al tercer punt, com diu aquí. No, es passa al tercer punt. Té un nom davant? Té un nom davant? No, perquè davant del nexe hi ha un verb. Per tant, si és que no, com diu aquí, passem al punt 3. Molt bé. Perdó, el 4. Té un adjectiu, un adverbi, davant i s'hi refereix? No, segueix tenint un adverb, per tant, passem al cinquè vers. Toca revisar tots els tipus de substantives. Ja us ho vaig dir en l'altre vídeo, que quan ha arribat a aquest punt número 5, hem d'aprendre'ns, això sí, no hi ha més, les substantives, per exemple, i les adverbials. Les substantives és molt fàcil, perquè són les mateixes preguntes i substitucions que vam fer amb les oracions simples de tercer. Per tant, hauríeu de fer el mateix. De fet, també teniu en el full de colors, teniu apuntats, o hauríeu de tenir apuntats, les preguntes i substitucions de cada un dels tipus. Bé, comencem doncs per les substantives. Les substantives, com tenim aquí, us he posat aquí almenys les més bàsiques, vale? Més o menys estan per ordre, és a dir, hauríeu de seguir aquest ordre, us hauríeu d'aprendre amb aquest ordre, més o menys. El que és important és que el primer sigui el CD. Vale? Jo he de substituir el que està en blau aquí per algun d'aquests pronoms d'aquí, o preguntes. D'acord? Molt bé, anem a provar-ho. Tot, o sigui, el blau i el vermell, perdó, el nexe també. Evidentment, queda molt clar que si he de substituir tot això d'aquí i ho provo pel primer, què trobaré? Que efectivament queda bé, que tot això que està marcat amb aquest quadre vermell es pot substituir per 1. Ho vull. Per tant, queda bé, queda amb el mateix sentit i per tant, què tenim? Doncs evidentment és una oració substantiva de CD. D'acord? Com hem arribat aquí? Repeteixo, hem fet tots els passos. Com que tot era que no, hem arribat al cinquè. I el cinquè què ens diu? Les substantives. Doncs, bueno, clar, hem d'anar a buscar les substantives i ens ho hem d'aprendre. No hi ha més, tampoc és que sigui gaire cosa i és de tercer. D'acord? Bé, recordo que com que és un vídeo, aneu-lo passant endavant, enrere i aneu intentant entendre el que explico. Si hi ha alguna cosa que no enteneu, doncs me l'envieu per el mail i ja està. Bé, traiem això i posem una altra oració. El seu propòsit era acabar aviat. Vale. Aquí tenim un problema. Per què? Perquè no hi ha nexe. Oh, què ha passat? I ara què? Tranquils, la classe passa igual. Oh, no hi ha nexe, no es pot fer, o com? No cal que hi hagi nexe. No és obligatori. A més, per què no hi ha nexe? Perquè aquí tenim un infinitiu, i és una oració d'infinitiu. Què vol dir això? Que aparentment no té subjecte la subordinada. Val? Però això no vol dir que no el tingui. Jo dic, el seu propòsit era acabar aviat. Quin és el subjecte de la subordinada? Qui és el que ha d'acabar aviat? Ell o ella, no? El seu propòsit, el d'aquella persona, era acabar aviat. Per tant, qui volia acabar aviat? Aquella persona. Vale? Per tant, subjecte a la subordinada, cap problema. Oh, és que no hi ha nexe, com sé on està la subordinada? No, a veure, hi ha dos verbs, no? Tens el era i tens el acabar. Evidentment, el de la dreta sempre és el subordinat. Doncs ja està, el de sempre. Vale? Bé, no hi ha nexe. Passo el segon pas. Si no hi ha nexe tampoc aquí, passo el tercer.
té un nom davant, no perquè hi ha un verb, té un adjectiu, no perquè hi ha un verb, passem a la cinquè pas, substantives. Vale? Doncs anem al quadre que hem vist abans de les substantives i anem. Què hem de substituir? Evidentment, el que hem vist abans, la subordinada, tota la subordinada. Molt bé. Jo puc dir el seu propòsit ho era, o el seu propòsit era això. Dius, hòstia, sí, però ja està, és de CD o de subjecte. I què tenim aquí, senyors? Què tenim aquí? Verb copulatiu. Per tant, tot això ja no serveix. És això d'aquí. Tinc un verb copulatiu, el principal és copulatiu i la subordinada de què fa? Pues eso mismo, ja ho hem endevinat, d'atribut. I per tant teniu substantiva d'atribut. Bé, esborrem tota aquesta, perdó, aquest no, i ens plantem a l'últim exemple. Aquest. Us molesta que toquem la guitarra? Teniu, per exemple, el nexe, com sempre, en vermell, i la subordinada a la seva dreta en blau, correcte? Bé, ja tenim el primer pas fet, anem al segon. És llarg? No, és un tipus que normal. Per tant, passem al punt número 3. Té un nom davant? Molesta és verb, és molestar. Per tant, no té un nom davant. Passem al punt 4. Té un adjectiu i un adverbi? Tampoc, perquè és un verb. Molt bé, toca revisar les substantives. Anem a treure les substantives. Les tenim aquí. Substantives. Molt bé. Jo puc dir us... O sigui, recordeu que hem de substituir tota la subordinada, inclòs el nexe. Jo puc dir us ho molesta? En castellà, os lo molesta? No, evidentment. Vale? Us molesta això? Dius, iep, això ja sona millor. Girem-ho. Això us molesta. Ah, doncs sí que queda bé. Vale? I si queda bé, què vol dir? Que si tot això equival a això d'aquí, estem parlant d'una oració substantiva de subjecte. D'acord? Per què? Doncs perquè aquesta subordinada fa de subjecte d'això. A més, recordeu una altra cosa. Totes les oracions que comencin en us molesta, us disgusta, cal fer això, totes aquestes hi ha matemàticament directe de subjecte. D'acord? Bé, espero que us hagi servit una miqueta almenys i puguem avançar una miqueta amb això. D'acord? Doncs fins al proper vídeo.